Hola cuberes i cuberes, soc la Nat i seguim amb el programa Jo entreno a casa a la Cube. La sessió que farem avui és una sessió d'interval. L'estructura és 30 segons de cardio, 30 segons de força. Material, una tovallola petita. M'acompanyes? Anem per la primera part, la part de l'escalfament. Obre cames, colzes, costat, costat. Petita rotació. Allargo columna, estires cama i rotes el tronc. Cada vegada que rotis costat, costat, expulsa l'aire. Hey, natural. Els dos. Hey, genolls. Canvia. Mira, taló, endarrere. Obre. Anem pels desplaçaments, mira. Dos. Fem un petit squat. Tres genolls ja. Perfecte. Dos. Skipping. Ven a poner aquest genoll. Abans. Jumping jack. O si ho prefereixes, et quedes aquí costat. Vale, marxa. Mirem el bloc número 1. Anem pel treball de força. Ve cap a el teu. Tota la cama dreta. Fixa't. Lunge. Squat. I endavant. Aixecant el taló. Lunge. Squat. I endavant. Squat. I endavant. Una més? Recorda que són 30 segons, Vale, deixa. Queda't aquí. Quan digui ja. Eixa't. 1, 2, 3 i 4. Queda't. Ja. 1, 2, 3 i 4. Ja. Última ja. Agafa la tovallola. Anem per l'altra cama. Lunge. Squat. I endavant. I endavant. Endavant. Vale. Repetim. Quan digui ja. Quan deixes. Ja. Ja. Vamos. Ja. Ja, últim. Perfecte. Ei, treball de força. Només amb un braç. Col·loca i dibuixa cercles. Neteja. Has de vigilar que la teva mà estigui alineada amb el teu ombro i l'altra mà fa petits cercles. Hey, esquerrament recte, crec glutis. Arriba. Pàgina 2.
vinguem en aquests genolls. Rapidito. Arriba i... Faríem un minut de recuperació i tornaríem a fer el primer exercici, fent així un circuit. Total de rondes, 3. Si ets veterano, 3 o 4. I si és la teva primera vegada,